Taradell és un poble afectat per la MAT, és un dels municipis que més s'hi ha oposat no al fet de passar la MAT, sinó al traçat que ens han passat, i per tant m'ha tocat tenir reunions amb direccions generals d'energia, amb el senyor Pinós, que ha anat sortint aquests dies a fer declaracions, i d'alguna manera no Taradell sol, sinó que tots els alcaldes de la comarca d'Osona ens hem ajuntat i hem tingut diverses reunions. La sensació final que hem tingut, i encara ahir vam tenir una reunió, és que la Generalitat va fent el paper de quedar una mica bé amb tothom, però poc ens ha apoyat. Fins al punt que jo inclús he rebut trucades del senyor Pinós dient-me a veure qui sóc jo per aturar unes obres que s'estan fent en el nostre municipi. Fins al punt que Red Eléctrica ens ha posat un contenciós contra l'Ajuntament per un decret d'alcaldia que aturava jo les obres. Demano ajuda a la Generalitat perquè m'adiïn i perquè no facin la tonteria de posar-se en contra d'un Ajuntament. Hem acabat al tribunal i l'Ajuntament ha guanyat. La Generalitat no m'ha defensat, jo no m'he sentit arropat, ni jo ni tots aquests alcaldes que d'alguna manera, per tant, no només un Ajuntament està indefens, sinó quan ens hem ajuntat diversos ajuntaments per anar en contra d'uns senyors que tenen un monopoli, no ens hem sentit recolzats per la pròpia Generalitat. No és un tema que no té res a veure, però si en temes del dia a dia... Quan hi ha al darrere interessos segurament d'altre tipus és complicat. Home, miri, a l'Ajuntament veí a Seva ja no estem parlant de nevades. La MAT van haver de desmantellar, no sé si un parell o tres de torres, perquè ja queien abans tan sols de que hi haguessin ni tan sols els cables penjats. Per tant, ja no vull ni pensar que passaríem una nevada. I la MAT està aturada a Seva per aquest motiu, per un defecte de construcció. I bé, els alcaldes no tenim projectes, hem demanat un projecte de desmantellament de la línia que ens demanat, fa un any que l'estem esperant, no ens ha arribat, i això amb la Generalitat intermediària. Per tant, jo penso que és greu que la Generalitat estigui més a favor d'una empresa privada com és Red Eléctrica que dels propis ajuntaments.